Som la Olga Rico i la Marta Lozano. Estem dintre de l'àrea de recursos humans, concretament al Departament de Selecció i Desenvolupament. I som les persones responsables de gestionar tots els processos de selecció de la companyia, tant a nivell de botigues, que tenim més de 300 punts de venda, com d'oficines centrals. I bé, m'agradaria explicar-vos com hem preparat l'exposició o el que us volem comentar. Tenim uns 10 minuts més o menys que no arriben per explicar-vos d'on venim i què fem i explicar-vos al final qui som. Evidentment, una part resum de General Òptica i després també tindrem que el tenim connectat, que és el José Ramón, que és un company nostre del Departament de Màrqueting. El José Ramón García, ens escoltes, oi? José Ramón? És el mateix que vosaltres, tenia desconnectat el micròfon. Vale, és que com tenim la pantalla completa i no veiem a ningú, doncs per això preguntava, ens ha semblat que el més interessant és... Nosaltres, la veritat és que no parlem res del procés de selecció, pensàvem que era part del Juli i volíem fer alguna cosa diferent i llavors tenim el nostre company, el José Ramón, que està dintre del Departament de Màrqueting. Ell és el responsable de tots els serveis de salut visual i preguntareu, i això què és? Doncs, nosaltres tenim als nostres centres diferents serveis que oferim als nostres pacients, com podria ser baixa visió, teràpia visual, ortocar, retinografia i altres que jo aprofitaria a fer preguntes, ja que tenim per aquí, i que us pot explicar millor com funcionem, les eines en les que treballem, com és un gabinet o com es pot, l'òptic com pot desenvolupar el seu dia a dia. A part que també el tenim aquí perquè és un cas real de promoció interna. Ell té la professió d'optometrista, és a dir, té la formació com la vostra, va començar com a òptic, va passar a ser responsable i director de diferents centres i fa bastants anys que el tenim al Departament de Màrqueting i dona aquest servei de salut visual a la resta de companys que tenim a botigues. Això, jo m'aprofitaria d'ell per fer-li una sèrie de preguntes i extreure la part aquesta més interessant de com es treballa a General Òptica. Començant amb la nostra part com a tal, la missió de General Òptica al final és proporcionar la millor solució visual i auditiva a totes les persones perquè puguin millorar la seva qualitat de vida, però després tenim dos altres temes importants, que és, evidentment, tenir en compte el desenvolupament del talent intern dels nostres col·laboradors i que, evidentment, com a empresa siguem una empresa totalment amb rendibilitat sostenible. També any rere any, des del 2013, estem rebent premis al comerç de l'any. Crec que vam començar amb premis com a comerç d'òptica. Crec que això el José Ramón també ho coneix millor, que està dintre de l'àrea de màrqueting, però darrere aquests anys estem dintre dels premis a Mejor Comercio del Año. En quant als nostres valors, tenim 5, concretament. Un dels que ens portem des de l'ADN, que els socis fundadors van crear, és l'orientació al client. Això va estar des del 1955 a dia d'avui. Per nosaltres, la gran diferenciació és la forma en com fem l'atenció personalitzada als nostres clients i pacients. I, evidentment, també estem compromesos amb els resultats. Som una empresa amb honestedat i ètica. Jo crec que som totalment transparents i el que farem, heu d'estar segurs que el que s'ofereix és algo real i correcte. És a dir, no vendemos gato per liebre, sinó que s'ofereix en funció de les necessitats de cada client o pacient, però sí que oferim una bona qualitat o heu d'estar totalment segurs del que es ven que és correcte. També molt important el tema del desenvolupament personal i professional de l'equip de GEO i el treball en equip i respecte mutu. Si entrem en la trajectòria de General Òptica, la veritat és que he vist que hi ha diverses persones que ens coneixeu i sabeu que sempre ho defineixo igual. Nosaltres vam néixer el 1955. De fet, som naturals de Barcelona. La primera botiga va ser aquí, però la unió és a través d'un òptic de Manresa, que ja tenia les seves dues o diverses General Òptica. Nosaltres sempre hem sigut General Òptica S.A. i un altre soci, que és el País Basc, concretament de Bilbao. Per tant, al final, les primeres botigues tenen sentit que per això van ser a Barcelona i Bilbao i amb els anys vam anar creixent per la zona del nord principalment. Dit això, ells dos no van poder fer la transmissió de generació, desgraciadament, llavors van ser absorbits per un grup anglès i posteriorment per un altre, però gràcies als grups anglès vam començar a fer l'expansió que a dia d'avui continuem fent. Més o menys a l'any obrim entre 4 o 6 botigues i a dia d'avui, com us comentàvem, tenim més de 300 punts de venda.
El 1998 també vam obrir les primeres botigues a Portugal, amb la qual cosa donem cobertura a el que seria la península ibèrica. Fa més de 50 anys també que ens dediquem a tots els serveis d'audiologia. I una altra data important és que des de l'any 2000 pertanyem al grup de Rigo, que no sé si els coneixeu, però són una empresa tant fabricant com distribuïdora de muntures joieres de luxe i, evidentment, venem els seus productes, però també treballem amb altres proveïdors. No sé si consideres que em deixo alguna cosa important, Olga. No, en principi no. La presència a Portugal i el tema de Rigo. Vale. Aquí, perquè veieu el mapa, d'on tenim la presència com a tal, com us dèiem, tant a Espanya, Portugal, com evidentment a les Illes Balears i Canàries. Sí que tenim dos models de negoci, tenim tant botiga pròpia com franquícia, també tenim la botiga online. No sé si coneixeu les diferències entre el que seria una franquícia i botiga pròpia. Una franquícia és si el dia de demà decidiu obrir-vos una òptica pròpia, anar de la mà d'una empresa coneguda, en comptes que sigui Marta Lozano Òptica, que segurament no coneixerà ningú, a part dels meus pares. I llavors, sí que tenen tot el suport, diguéssim, de diverses àrees de l'empresa, com seria ventes, màrqueting i altres serveis. L'únic és que les dues grans diferències entre òptica pròpia o franquícia és el volum. Són més punts de venda propis que de franquícies. Franquícies són aproximadament uns 82, 83 i de pròpies tenim mínim 230 botigues pròpies. I l'altra gran diferència és que des del punt de vista de recursos humans només treballem amb les botigues pròpies. Per tant, totes les polítiques de recursos humans es gestionen íntegrament amb les botigues pròpies. Les últimes dades que tenim més recents, han passat uns anys, però són del 2019 i bàsicament tenim cada vegada més presència en les xarxes socials. Som més de 1.800 treballadors, tenim més de 224 gabinets d'àudio i bé, si seguim, aquesta seria la part de serveis que us comentava al principi. Jo us explicaré breument, però segurament si en teniu qualsevol dubte, pregunteu-li al nostre company. Llavors, què podeu trobar a General Òptica? Els nostres professionals tenen diferents tipus de serveis que poden oferir als clients, com seria un servei visual personalitzat, un servei de gabinet concret, amb diferents tipus de proves. També tenim el servei d'audiologies, com us comentava, des de fa 50 anys. També treballem amb empreses o particulars que requereixen de proteccions oculars per treballar-hi. I després els serveis específics, com seria baixa visió, protecció ocular, teràpia visual, que estem començant a treballar amb intel·ligència artificial, ortoK, retinografia i tenim petites col·laboracions, no sé si per què he dit petites, però col·laboracions. Tenim companys dintre de baixa visió que col·laboren amb professionals de la ONCE, per exemple, o amb diferents entitats. I després una altra de les coses que ens diferencia és que, evidentment, com us deia, que són totalment transparents i no vendemos gato por liebre, és que tenim uns recursos de garanties que evidentment estem molt segurs del que estem venent, perquè si no tenim un posteriori que, evidentment, algú que no sigui una inadaptació o qualsevol cosa que no vagi bé, no hi ha cap problema de fer un canvi de producte. Després també som una empresa compromesa i amb temes de solidaritat. No sé si heu estat a les botigues, però totes elles tenim com unes capses bastant grans on podem deixar les nostres antigues ulleres que no fem servir. Aquestes ulleres es destinen a persones sense recursos o bé també quan tenim massa estoc de productes, també General Òptica l'envia a escoles, com podria ser la vostra o dels cicles, perquè feu les classes de taller, concretament de muntatge. I després col·laborem amb la Fundació Barraquer, per exemple, o Pies Descalzos, concretament amb diferents voluntariats. De fet, ara precisament al maig tenim dos companys a Zaragoza que són tant òptic com audioprotesistes i que aniran a Colòmbia per fer les revisions i ajudes, diguéssim, a persones sense recursos en aquella zona. I per acabar una mica de la part del que seria dintre de recursos humans o General Òptica, com us deia, som més de 1.800 treballadors, tenim més de 800 òptics optometristes dintre la companyia. Nosaltres també facilitem la formació interna i tenim companys que han començat com a assessor, han passat a ser òptics o àudios, formant-se amb nosaltres i que a dia d'avui, per exemple, són responsables o directors de botiga o subdirectors o que són òptics que es dediquen tant a la part d'optometria com a la part d'audiologia o que són formadors de formadors. És a dir, cada persona escull una mica
el desenvolupament intern que pugui tenir. De fet, apostem pels contractes indefinits i apostem per la promoció interna. El 95% dels processos interns, evidentment, es cobreixen amb el nostre equip humà. Nosaltres no busquem directors o responsables o formadors en el mercat, sinó que surten de la nostra pròpia cantera. I tenim molta presència en el que seria o disposem d'una formació continuada. De fet, tenim un departament que es dedica únicament a la formació per tal que els nostres professionals segueixin actualitzats i estiguin al dia a dia de les noves novetats. De fet, amb aquells serveis concrets que tenim de teràpia visual, ortocà o baixa visió, són formacions internes totalment reglades, no? O sigui que no només és que tingueu l'oportunitat d'estar en un gabinet així i agafar experiència, sinó que tindreu la titulació com a tal regulada per poder-ho exercir. I tenim algunes fotos perquè veieu qui som o com funcionem. Això serien els nostres espais de treball, a nivell més d'exposició i recepció o de feina de treball. Aquí tenim alguna foto més de com són les botigues. Tenim diferents espais, tant la part de kits, de nens, de ulleres més de luxe, de zona més tenim ulleres esportives, tant per fer natació com per córrer o el que sigui. També tenim tant les ulleres de sol com les ulleres graduades, els diferents gabinets, ja siguin optomètrics o de la part d'audiologia. I tenim tant presència, com us deia, Mais Òptica seria l'empresa com a tal, el nom que tenim comercial a Portugal, General Òptica a Espanya, i estem tant a centres comercials com a botigues a peu de carrer. I jo en aquest cas ja no tinc més informació a dir-vos. Evidentment, si esteu interessats en qualsevol cosa, teniu el nostre contacte, tant de l'Olga com el meu, com si esteu interessats en inscriure a la nostra web, us deixem les dades. I deixo pas al meu company, que no sé si al final he anat més ràpida de 10 minuts, jo crec que no, però trec la presentació i deixo pas al José Ramón. Doncs, hola, bona tarda. Em presentaré, encara que m'han fet una presentació meravellosa, vaja. O sigui, m'han deixat que ja no sé què dir. Realment, porto, no sé si us heu fixat, a mi m'ha xocat perquè no havia vist aquesta dada. L'antiguitat mitja a la nostra companyia és de 13,4 anys. Jo, sentint-lo molt, és que ben bé que la doblo. Porto 27 anys en aquesta companyia. Vaig entrar com a òptic-optometrista ben bé abans de sortir de la facultat, en el seu dia escola, ja tenia el contracte signat i ha sigut, com va dir la Marta, una evolució dintre de la companyia molt natural, realment molt natural. Vaig agafar pràctica en els nostres gabinets, soc una persona que tinc molt neguit, moltes ganes d'aprendre, moltes ganes de fer coses. Al cap de pocs anys d'estar en gabinet ja estava dins del departament de formació com a formador intern. Després em van promocionar a fer direcció de botiga i he estat dirigint, en aquest cas, 3 botigues. I l'últim projecte que em van proposar fa ara 5 anys va ser, escolta, com ho veus per això de responsabilitzar-te dels serveis optomètrics de la companyia? Bueno, imagineu-vos el subidon. Doncs és un projecte molt, molt, molt emprenedor, molt brutal. Realment els serveis optomètrics de la General Òptica estan funcionant, no és per mi, és perquè han de funcionar. I cada dia estem evolucionant una miqueta. Ara tenim baixa visió, teràpia visual. El tema de teràpia visual estem introduint un sistema d'ajuda per reduir els temps de tractament de la teràpia visual a través d'intel·ligència artificial. És molt xulo. L'ortoqueratologia, que cada dia està més en boga per un tema de control de miopia, que serà el següent servei que introduirem dins dels nostres gabinets, molt aviat, o sigui, ja queda res.
Retinografia, fa anys que estem treballant amb un sistema de retinografia molt evolucionat i molt simple, de veritat. És un sistema que requereix una ajuda optomètrica important, però un recolzament oftalmològic que també tenim molt, molt acurat. I pròtesis oculars, que és diguem-ho així, és el racó que queda aquí que no coneix ningú, de veritat. A mi em va resultar quan el vaig conèixer, i que és un dels serveis més personalitzats i més personals. Si penseu que és posar-li una pròtesi a una persona que ha perdut un ull. Sí que és una cosa molt curiosa de tractar. Per la meva part, l'únic dir-vos que el tema honestitat i ètica que també ha sortit és molt, molt important en el tema de serveis. O sigui, en serveis optomètrics no ens podem jugar la nostra ètica professional i en això estem.